A Cornellà, després de 30 anys de governs del PSC en majoria absoluta i maneres de fer hegemòniques amb l'acompanyament habitual dels comuns, és l'hora d'un canvi, d'una transformació. L'Ajuntament necessita una transformació on s'escolti més a la ciutadania i les seves propostes i que l'equip de govern deixi de ser un mer gestor i passi a liderar. A Cornellà volem que sigui el millor lloc on viure i per això hem de posar les persones al centre de totes les polítiques. No ens podem permetre construir fins l'últim metre quadrat com s'està fent actualment i perdre l'última zona natural i agrícola que tenim a la ciutat com volen fer construint el barri Sancenou del Ribera Salines. El PSC menteix quan diu que l'àrea Ribera Salines serà social, sostenible i que solucionarà el problema habitacional. No és així. Evidentment que nosaltres defensem que hi hagi habitatge, però hi ha altres opcions perquè n'hi hagi, com posar a disposició els locals comercials que estan en desús, així com altres zones industrials. Tenim una ciutat bruta i descuidada i urgeix posar-hi una solució, així com ja implementar una solució per la mala implementació que ha generat els nous contenidors d'escombraries. També és molt important que posem al centre de totes les polítiques la visió de gènere per tindre realment una Cornellà feminista, però que sigui realment feminista. Un dels trets també destacables de Cornellà és que som una ciutat diversa, amb gent vinguda d'arreu, i això és un gran orgull, i hem d'aconseguir fer polítiques de tots i per a tothom. Per això a Esquerra Republicana de Cornellà ens posicionem com l'opció per fer possible totes aquestes polítiques transformadores